Hola a tothom, benvinguts al Rebost de la Montse. Avui el cos em demana pollastre de pagès rostit amb prunes i pinyons. Un plat absolutament nadalenc que farem d'una manera molt fàcil i embrutant ben poca cosa. Per elaborar aquest pollastre tan nadalenc, necessitarem segur un bon pollastre de pagès. El podeu demanar tallat a octaus a la carnisseria, vale? Perquè el farem tallat i sense farcir, que això seria un altre Nadal. I en aquest cas el farem tallat, com que solen ser pollastres molt grans, el podem demanar a octaus o inclús a setzeaus. Les petxugues sobretot són molt grans, doncs aleshores es poden fer com amb tres talls. I les cuixes, doncs igual separant-les només per la meitat, doncs ja n'hi hauria prou, almenys que sigui un animal molt gros. Però això també us orientaran a la vostra carnisseria. Necessitem les prunes. Les podem adquirir en bossa o a granel i ja en tenim sense pinyol, la qual cosa ens facilita després molt la comoditat de no pensar que en un moment donat farem un mos de pruna i ens trobarem amb un pinyol bastant interessant. No passa res, també us podeu trobar que de vegades es desfan i resulta que queden els pinyols lliures, però si les compreu sense, doncs us estalvieu algun ensurt per alguna dent i trobar els pinyols per ahí navegant. Pinyonets. Pinyons també necessitarem del país, que són super saborosos i molt bons. Necessitarem uns quants grans d'all, això va al gust. No sé, com mitja cabeça o així, si són macos. Un tomàquet de branca, d'aquests madurs. Estan superbé, són molt molsuts, són dolços i són tous. Són tomàquets que tenen el suc suficient i just per la mica d'aigua que necessita el rostit i ja està. Tampoc no l'entomacarem, per tant només en posarem un i ja en té de sobres. Una ceba, Fuentes, dolça, com sempre, per fer la rostida que després la farem a grills. Un bouquet garni, és un farcellet que ja ve lligat, que els podeu trobar al súper o a la carnisseria, que són unes fulles de llorer i a dintre porta sajolida, poder portar farigola. És un farcellet d'herbes que ja ve lligat. Tenim una mica de vi ranci per desglaçar la cassola, com fent sempre, que ja us explicaré. Sal, pebre i, com no, oli d'oliva extra verge. Abans que res, agafarem les prunes que decidim. Podem posar una dotzena, depenent dels comensals i de lo que agradin. Això és molt variable. També podeu posar orellanes de préssec o d'albercoc, tipus de fruita semi-deshidratada, no? Que no sigui fruita seca, sinó que sigui deshidratada. Figa, inclús, si us agrada. Vale. Aquestes prunes, el que farem serà posar-les a remullar amb aigua tèbia. Això ens ajudarà que a l'hora de la cocció no s'assequin aquestes prunes i siguin més meloses, perquè a més hagin agafat aigua. El mateix farem amb els pinyons. Els pinyons també va bé remullar-los, igual que es faria amb els pinyons per una coca de Sant Joan, perquè si no després es cremen, queden massa torrats, es cremen i són, bueno, perden, diguem, volum i sabor. Aleshores, el que farem, hem posat mesclats les prunes i els pinyons amb un bol petit i ho cobrirem d'aigua tèbia perquè vagin fent. Aquesta és la primera operació, atès que han de tenir el seu temps per anar treballant, anar-se hidratant més, per estar a punt pel sofregit. El següent pas,
és aquest pollastre que ja tenim tallat, salpebrar-lo amb alegria. Li posem sal, que no n'hi falti, li posem un pessic de pebre i el movem una mica perquè això s'escampi bé per totes les peces i no en quedi cap sense sal i pebre. Això podem, com sempre, agafar un bol prou gros que ens permeti tenir el pollastre i poder-lo gestionar amb molta comoditat. Tinc una cassola. Una cassola heu de triar ben grossa, suficient com perquè us càpiga el pollastre còmode. Si més no, que no li sobri espai gaire, però que estigui, que hi càpiga bé tot, que no quedi amuntegat. En aquesta cassola hi posem un decilitre d'oli d'oliva verge extra, com sempre, i engeguem el foc, perquè el primer que farem serà enrossir aquest pollastre que tenim ja salpebrat. Col·loquem el pollastre a la cassola. Molt important, no treure'n la pell. El pollastre ha de rostir amb la pell, perquè si això és el que ens la protegeix del foc i de que se'ns cremi, i de que ens quedi torrat i raro. Vale? Aleshores, sobretot, no hem de treure la pell, en tal cas ja la trauríem després, a final de cocció, si ens fa nosa. I no ens l'hem de menjar si no la volem. Però és interessant que cogui amb l'abric posat. Com que hem triat una cassola grossa, no tindrem problema a l'hora de moure el pollastre, perquè d'una manera o altra acabarà tombant-se per tal d'enrossir-se per tot arreu. No ens quedarà cap tros sense enrossir. Aquest enrossit del pollastre ens durarà uns 10-15 minuts, anar-lo tombant de tant en tant, i el farem a un foc mig. No ha d'estar, no li cal estar a un foc arrebatat. Observeu que també canvia el so. Al anar rostint-se i enrossint-se té un so més de fregir, més de torrat. No és tan acuós, és més cruixent el so. I això vol dir que se'ns està enrossint perfectament. Vale, ja tenim aquest pollastre daurat. Després, per la cocció, no heu de patir, perquè són animals de carn dura. Són animals criats amb gra i que tenen consistència. No són com un pollastre normal de súper. Ja el tenim enrossit i ara el que faig és apartar-lo amb la pescadora. El trauré de la cassola i el posaré a banda per poder fer el començament del sofregit. Ja tenim el pollastre a banda. Ara, com sempre, hem de rescatar els caramelitzats que queden al fondo de la cassola. I això ho farem amb una miqueta de vi ranci, que desglaçarà tot això que queda una mica torradet, enganxadet, del pollastre just al fons de la cassola. Com sempre, amb molta prudència, podem parar el foc i tenim el vi ranci amb una mà i la tapa de la cassola en l'altra. El que farem serà abocar el vi ranci i, per evitar aquest vapor que pot pujar i ens pot cremar una mica, doncs el que farem serà posar la tapa davant, abocar el vi ranci i tapar-la fins que calmi aquesta eufòria. I ara el que sí farem serà remenar per ajudar al desglaç d'aquests elements que, si sentiu,
estan una mica enganxats i que amb aquest birranci contribuirem a que passin a la salsa. Podeu posar de mig got, de mig a un got, depenent també de la mida del pollastre. Si és molt gros, poseu un got perquè fareu prou rostit. Entretant, s'evapora el vi. Comencem a separar alguns grans d'all que hi posarem a dins el rostit. A veure, en tenim com 4. Això és un tema de gustos. Ara, hi ha qui agrada més l'all i hi ha qui agrada menys. Jo en posaré 4 grans macos. I el que faré serà practicar un tall al mig de la pell. No m'interessa pelar-los perquè la pell de l'all també hi deixa un aroma torradeta en el rostit, que a mi m'agrada. Si no us agradés, doncs no heu de posar l'all, cap problema. I aquí la sort és que podem anar fent per passos, mentrestant es van fer altres coses. Ara ja se'ns està evaporant. Sentiu que canvia el so, com que ja l'oli està prenent protagonisme un altre cop. I ara jo hi poso aquests 4 grans d'all amb el tall al mig i sense pelar. Els hi dono una volta i els deixo enrossir una mica, com 3 minutets, que són el temps que jo necessitaré per preparar la ceba. Aquesta ceba que tinc aquí, que si no la teniu pelada, jo en aquest cas la tinc pelada perquè en vaig fer servir una mica, i com que era molt grossa és la que faré servir ara per aquest rostit. El que faig és tallar-la a grills grossos, com que fossin grills de mandarina, però més amples. Una ceba gran la podem tallar amb 7 o 8 grills tranquil·lament. Això ens donarà també el punt dolç tan nostrat de la cuina catalana, que és molt de contrastos de dolç i salat. Per això tenim també després la pruna i el sofregiret amb la seva sal i el seu pebre. Els alls els estic enrostint a la mateixa potència que el pollastre. Un poc mig, alegre, però no arrebatat. Però com que els ha d'enrossir, ha de tenir un puntet de potència. Ja transcorregut aquest temps, incorporo, després de 5 minuts enrossint els alls, poso els grills de ceba. Ara deixarem que aquesta ceba vagi confitant i vagi fent. Vagi deixant el seu sucre en aquesta salsa i es vagi caramelitzant de mica en mica, sense pressa. Aquesta ceba segueix fent el seu camí. Ho veieu que ja va enrossint. Li baixem una mica el foc perquè no interessa que se'ns cremi. S'ha de daurar i s'ha de fer, però no se'ns ha de cremar. Rossa la ceba. Fem el tomàquet. Si és molt gros el podem fer en 4 grills i si no el partim per la meitat i l'incorporem aquí. Per què no hem incorporat el tomàquet abans? Doncs senzillament perquè si incorporem el tomàquet junt amb la ceba, el tomàquet ens hauria fet molta aigua i ens hauria cuit la ceba sense deixar-la enrossir. Per tant, el tomàquet sempre l'últim, perquè aporta molta aigua, que ara vindrà bé per refrescar, que després passarà a formar part de la salsa, igual que la resta de coses, però ja tenim la ceba
rossa. I per tant, ja no ens varia el rom de lo que esperem d'aquest rústic. Al remenar veureu també que ara l'aigua que ha deixat anar el tomàquet ens ha ajudat a desprendre el caramelitzat de la ceba. I això també serà part de la salsa. Ara que ja ho tenim tot douradet al punt on volem, incorporarem el farcell d'herbes aromàtiques, les prunes i els pinyons escorreguts i el pollastre. Incorporem el farcell i aboquem junts, ja sense l'aigua, que l'hem escorregut amb un colador de malles, de malla d'aquells fins que no tenen forat. Incorporem les prunes i els pinyons. Donem una volta, abaixem el foc al mínim o el parem si ens resulta més còmode, perquè ara és el moment de reincorporar i acomodar el pollastre. I anem col·locant els trossos. Aquest pollastre el podem acabar de diferents maneres. El podem acabar al foc i anar vigilant de tant en tant. I el podem acabar al forn, que la cocció és més tranquil·la i ens permet una relaxació relativa més còmoda, perquè no hem de vigilar tant. Sempre s'ha de vigilar, però podem anar més tranquils. Jo el que faré serà acabar la cocció al forn, perquè així sé que se'n va fer bé i, a més, tinc la cuina lliure per altres menesters, perquè ja sabeu que els dies de Nadal i festes prèvies i posteriors són bastant complexos a la cuina. Per tant, optimitzaré recursos, tapo aquesta cassola d'acer inoxidable bastant interessant on estic fent el pollastre, paro el foc, el forn el tinc ja escalfant a 170 graus i aquí el poso a fer durant almenys 2 hores, si no 3, més aviat, per assegurar-me de que aquest pollastre quedarà ben melós. En principi, amb la seva aigua, el suc que deixarà anar més el suc de la ceba i el tomàquet, hauria de ser suficient. En principi, els rostits no necessiten aigua. El rostit, per definició, es rosteix només amb oli i els elements que l'incorporem. Per tant, no hauria de necessitar aigua. Però, si per aquelles coses ho fos menester, hi podem afegir un gotet d'aigua, de la mida de tassa de cafè, perquè no se'ns assequi el rostit. De totes maneres, el podem vigilar passat una hora i veure en quin punt està. Ja han passat les gairebé 3 hores de cocció d'aquest pollastre. L'he tret del forn i comprovo que està perfectament cuit i que ja el deixaré reposar fins demà. Finalment, no ha calgut afegir aigua, com era d'esperar, doncs tot el rostit, la carn i les verdures han fet la seva feina i l'està ben tapat, doncs ha condensat totes les aromes i tots els sucs en aquest rostit. El rostit el podeu fer amb la calma i esperar l'endemà per menjar-lo. Reposat de 24 hores com a mínim, encara és més bo. Per tant, no tingueu pressa. Si l'heu de menester pel dia 25 o pel dia 26, el podeu fer tranquil·lament el dia 23, deixar-lo refredar totalment i endreçar-lo a la nevera, a la mateixa cassola, fins al moment que l'hagueu de consumir. En aquest cas, poseu-lo al foc, a foc mínim. Ja no cal que el poseu al forn, el podeu posar a foc mínim. Que vagi fent de mica en mica, que vagi dessolidificant la gelatina que haurà fet, perquè el pollastre a la pell i als ossos haurà deixat d'anar també la seva gelatina.
i per tant que vagi agafant temperatura molt a poc, ben tapat, per tal que es posi a to i es regeneri sense sobtar-se. I aquí el teniu. Espero que passeu un bon Nadal i espero que ens retrobem ben aviat. Que vagi de gust.